Saber revisar la freqüència dels batecs ens permet poder avaluar el bon funcionament del cor i detectar possibles alteracions. A continuació, t'expliquem com fer-ho. Abans de prendre el pols, escull un moment en què estiguis relaxat. Mai després de menjar, fer exercici intens o en situacions d'estrès. Evita fumar i prendre begudes estimulants 30 minuts abans. Pren-te el pols sempre a la mateixa hora, preferiblement al matí, abans de la medicació. Reposa 5 minuts en un ambient tranquil, sense sorolls i amb una temperatura agradable. Passos per prendre el pols. Posa't còmode. Seu amb l'esquena ben recta, sense estirar-te i recolzant l'esquena a la cadira. No creuis les cames. Posa el braç estès i relaxat sobre una superfície recta. A continuació, localitza una artèria on puguis notar els batecs del cor, com el canell, sota el polze. Amb els dits índex i cor, pressiona l'artèria. No pressionis massa fort, ja que podries tallar el pas de la sang. Ni massa fluix, per poder notar el pols. Com comptar els batecs? Necessitaràs un rellotge que compti els segons per poder calcular el temps. Pressiona amb els dos dits durant 30 segons i compta els batecs. Fixa't si hi ha variacions en el ritme. Després de comptar els batecs durant 30 segons, multiplica el resultat per 2 per saber el total de pulsacions per minut. Un cop tinguis el càlcul, anota la xifra en una llibreta o al mòbil. Possibles anomalies. Si tens marejos, palpitacions o el teu pols està per sota de 50 pulsacions per minut, consulta l'equip de salut. Per més informació, consulta infermeravirtual.com.